Bon vespre a tots i comencem aquest ple extraordinari de l'Ajuntament de Vilablareix que té un únic punt a l'ordre del dia, que és l'aprovació d'una moció de suport a la llei de consultes aprovada pel Parlament de Catalunya el passat divendres, llei que ha de servir, entre moltes altres coses, per convocar la consulta del proper 9 de novembre. Abans de res, deixem-ho donar les gràcies a la presència de tanta gent avui, aquí a la sala de plens i a baix a la plaça, per mostrar el seu suport en aquest plenari en un moment, creiem, tan important pel país. Estem en un moment que és decisiu. La nostra història escriurà d'aquí un temps el que estem fent aquests dies. Hem arribat aquí no per la força dels que estem aquí asseguts, que també, sinó sobretot per la força de la gent, la força i l'empenta de tots els catalans i catalanes a l'hora de mostrar la seva voluntat de voler decidir quin és el seu futur. I el nostre poble, Vilablareix, n'és un bon exemple. Tenim aquí a la sala de plens els representants d'algunes de les associacions del poble que en la seva majoria, pràcticament totes, han donat suport, s'han compromès amb aquesta consulta. La darrera diada, l'11 de setembre, va servir per mostrar al món el que volem, però això no servirà de res si no continuem així fins al dia 9. Ningú va dir que això seria fàcil. Tots sabem que no ho serà. Tenim en contra la força d'un estat, l'estat espanyol, que jugarà amb totes les eines i tots els instruments de què disposa per impedir-nos exercir la democràcia, per impedir-nos votar. I nosaltres hem de ser molts i hem d'estar units en aquest moment en la voluntat de continuar lluitant per poder decidir. És per això que és tan important que les associacions de tot el país, seguint l'exemple de les de Vilablareix, mostrin el seu compromís amb la consulta i segueixin cada dia que faci falta al carrer. Perquè això ho hem de fer tots junts, és feina de tots, i és feina de cada dia. Com deia, sortint al carrer tantes vegades com calgui d'aquí fins al dia 9 per demostrar que no ens arronsem, que ens mantindrem ferms en la nostra voluntat de votar. Perquè els que ara, en aquest moment, ens dediquem a la política, els que estem aquí i els de la resta d'institucions, necessitem veure que no estem sols, que tenim un país al darrere empenyent, com ha fet fins avui, que ho fa per aconseguir el que vol, i el que vol és votar. I només així, tots aquests que es dediquen a la política se la jugaran. Hi ha qui aquests dies ho arriscarà tot, s'ho jugarà tot, i no ho pot fer tot sol. Hem de ser-hi tots al seu costat per aconseguir el que volem. El nostre país ha decidit que vol decidir, i cap llei li ho pot impedir. Cap llei pot impedir votar en una democràcia. I farem tot el que calgui per poder fer-ho. Per això us torno a donar les gràcies per ser avui aquí, donant-nos suport, i us animo a treballar tant com faci falta i a sortir els dies que faci falta per poder exercir el bé més preuat d'una democràcia, que és el dret a votar. Votarem i guanyarem. Visca Catalunya! Ara procedirem a la lectura de la moció que llegirà en Manel Pallàs per tot seguit votar-la. Suport al món local a la convocatòria de consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre de 2014. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat. Un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals. Un futur que s'emmiralla en una cultura, una llengua i unes tradicions pròpies avalades per segles i segles d'història que s'estronquen ara fa 300 anys amb la Guerra de Successió i amb els decrets de nova planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any 2014 també coincideix amb el centenari de la creació de la Mancomunitat de Catalunya com a expressió institucional de la nostra voluntat d'autogovern i amb el 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya, fet que va comportar la supressió de la Generalitat, l'exili republicà, l'inici de la dictadura i una cruel repressió que va tenir una expressió especialment brutal en el posterior assassinat del president Companys.
Enguany celebrem 5 anys de la primera consulta popular a Arenys de Munt, un fet que ens va fer adonar que aquesta via era possible i que va evidenciar que hi havia molts catalans i catalanes que estaven disposats a tirar endavant i a mobilitzar-nos per demostrar la voluntat majoritària del poble català de voler decidir el seu futur, de voler decidir el seu futur votant. La sentència del Tribunal Constitucional anul·lant part de l'articulat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, aprovat pel nostre Parlament i referendat pel poble de Catalunya, va propiciar la primera manifestació multitudinària de rebuig a l'actitud del govern estatal l'any 2010. De llavors ençà, n'ha estat moltes més amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona el 2012, vam travessar Catalunya amb la Via Catalana el 2013 i aquest 11 de setembre de 2014 hem tornat a demostrar al món la rellevància i la transcendència del procés constituint una V baixa que des de la plaça de les Glòries s'ha estès per tot Barcelona. La mobilització popular i cívica de la ciutadania i les entitats han exercit de pressió constant per garantir el procés. Una gran majoria social de Catalunya ens ha demostrat en els darrers anys que està a favor de l'autodeterminació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir-lo per tal de recuperar llibertats perdudes. Un moviment transversal tant a nivell territorial com social i polític perquè es sustenta en l'essència de la democràcia i, per tant, insta el govern i el Parlament a prendre decisions que representin a la majoria dels catalans i de les catalanes. Davant aquesta reivindicació democràtica, els partits polítics no s'hi poden girar d'esquena. Un moviment social que ha optat per la via pacífica, pel diàleg, per la defensa ferma d'uns objectius polítics clars i que respon al genuí caràcter català. Moderat però ferm en els seus objectius, vinculat a tota una història i tradició de compromís i activisme per la conquesta dels seus drets ciutadans, socials i nacionals. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per a ser creïble i il·lusionant per a la ciutadania, el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i ampliació de l'estat del benestar, el combat contra l'atur, la pobresa i les desigualtats, i la lluita, sense excuses ni treva ni excepcions, contra la corrupció. La nació catalana, amb una llengua i una forma de vida pròpies en l'ordre social, econòmic, jurídic i polític, té dret a la seva autodeterminació com qualsevol altra nació. Aquest dret és el principi fonamental dels drets humans i està recollit a la Carta de les Nacions Unides, així com també el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. El Parlament de Catalunya acaba d'aprovar per una majoria àmplia i transversal de les forces parlamentàries la Llei de Consultes Populars No Referendàries i Participació Ciutadana, després d'haver seguit totes les passes de la legislació que actual determina. Aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empara legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. El president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Artur Mas, convoca la ciutadania de Catalunya per la consulta el dia 9 de novembre de 2014. Una consulta que hem demanat i que ens hem compromès a tirar endavant els ajuntaments catalans de forma reiterada. Els ajuntaments garantirem la llibertat individual i el procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer possible la celebració de la consulta de forma coordinada amb el Departament component del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així mateix, fem una crida a la ciutadania a participar-hi d'una manera activa, cívica i pacífica. En conseqüència, per això l'alcalde president proposa el ple de la corporació per la seva aprovació, si s'escau, la següent proposta d'acord. Primer, mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre de 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins l'exercici dels nostres drets democràtics i prendre el compromís de l'Ajuntament de Vilablareix amb la realització de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible, fent una crida a la participació.
Segon, donar ple suport al president i al govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, als partits polítics que donen suport a la convocatòria i a la materialització de la consulta del 9 de novembre dins del marc legal que és la Llei de Consultes Populars No Referendàries i Participació Ciutadana, aprovada pel Parlament de Catalunya, ja que respon a la voluntat majoritària del poble català i els seus representants. Tercer, comunicar aquest acord en el període de 5 dies des de la seva aprovació al president de la Generalitat de Catalunya i a la presidenta del president del Parlament de Catalunya i els grups parlamentaris. També a l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis, que ho trametraran de forma conjunta al president del govern espanyol, al president del Congrés de Diputats, al secretari general de les Nacions Unides, al president del Parlament Europeu, al president del Consell de la Unió Europea i al president de la Comissió Europea. David Mascort i Subiranes, alcalde. Doncs ara procedirem a la votació de la moció. Vots a favor? 11. Per tant, s'aprova la moció per unanimitat. I farem el que diu. Farem el que diu. Continuem amb el compromís de la moció i amb tot el que no és la moció que celebrarem el dia 9 aquí també. Gràcies a tots per haver vingut. I ara baixarem a baix i la farem parlar una estona tots plegats. Gràcies. Independència! Sí! Independència! Sí! Independència! Sí! Independència!